Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui farem unes remarques de l'apostrofació. Anem a veure quines paraules tampoc se poden apostrofar i quines sí se poden apostrofar. Primer, les paraules la ira, la host i la una quan ens referim a l'hora, al temps, al rellotge, no es poden apostrofar. Tampoc se poden apostrofar si la paraula de després comença per una lletra, per una vocal consonàntica. Què significa això? Que la I, en este cas, iaia, iogurt, no sonen com una I, sinó com una ella, com una L. Sonen consonàntiques, sona com una consonant. Per tant, tampoc l'apostrofarem i serà la iaia, el iogurt. Tampoc se poden apostrofar els noms de les lletres. Hem de dir la F, la M, la A, la E. Anem a veure quines sí se poden apostrofar. Mireu, les sigles se poden apostrofar. L'ONG, l'ONU, però heu de tindre en compte que si la sigla comença, la primera lletra de la sigla, pertany a una paraula que comença per I, àtona i és femenina, no la podrem apostrofar per la norma que vaig explicar l'últim dia. Per exemple, la ITV. I és inspecció. Com que aquesta I és àtona, amb l'article la no la puc apostrofar. La ITV. Sí que podem apostrofar els nombres que comencen per vocal. L'1, l'11, d'11, escrivim el nombre i se pot apostrofar. I per últim, també podrem apostrofar els símbols dels punts cardinals. L'est, l'oest. Bé, això és tot. Espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.